Hola, estimat aficionat alemany del Eintracht de Frankfurt i benvingut a Barcelona. Aquestes són les passes per donar suport al teu equip al camp i pillar una turca de manera 100% segura. Per arribar a l'hotel des de l'aeroport, pots agafar l'aerobús, el metro o el taxi. Ens hem assegurat que estigueu allotjats a menys de 100 metres d'una avinguda concorreguda o una escola perquè pugueu emborratxar-vos causant molèsties al major nombre de ciutadans possible. El carnet de soci us serà proporcionat a la recepció previ pagament dels 350 euros de l'entrada. Per qualsevol dubte sobre el pagament, truqui al nostre centre d'atenció al número que apareix en pantalla. La contrasenya és Núñez Gaspart 123. Als calaixos de l'habitació trobareu un val descompte de 50 euros en alcohol als supermercats Spar, xiulets i bengales per si perdeu algun dels vostres amics per la ciutat i taps per les orelles per quan surti l'animador del públic del Camp Nou. A les 5 de la tarda donarà el tret de sortida la guia turística multitudinària per l'Eixample Esquerre fins al Camp Nou. La policia antidisturbis habilitarà els carrers perquè no hi circulin cotxes i pugueu passejar-hi i deixar-hi brossa sense cap mena de problemes. No us preocupeu, són tots de l'Espanyol. En entrar a l'estadi és molt important que no dirigiu la paraula a cap agent de seguretat i, sobretot, tampoc digueu que heu llogat la targeta. És important mantenir la integritat del nostre servei. Si us pregunten d'on heu tret el carnet, digueu que un amic de Barcelona us l'ha deixat, us l'han regalat amb el bitllet del bus turístic, us l'heu trobat al terra del Hard Rock o us l'heu trobat a sobre d'una tassa als lavabos del Luz de Gas. En cas de contacte visual accidental amb algun aficionat local, beveu alcohol en excés i crideu qualsevol cosa en alemany molt fort fins que creguin que esteu insultant tot el seu arbre genealògic i els locals apartin la seva mirada. Si cal, escopiu-los i llenceu-los cervesa. Recomanable fer-ho sobretot amb avis i criatures. Atenció, sigueu curosos a l'hora d'animar efusivament el vostre equip. Tingueu en compte que animar durant els 90 minuts no és una tradició estesa al Camp Nou. En sortir de l'estadi, no oblideu cobrir qualsevol peça de mobiliari públic amb enganxines del vostre equip. Quants més mapes i semàfors tapats, molt millor. Així l'escut del vostre equip serà més visible. Tampoc oblideu marcar el vostre territori pels carrers de la ciutat, pixant-vos a qualsevol cantonada. La gent no ho veurà com un acte ofensiu, de fet és una tradició local. El vostre vol de tornada surt demà a les 2 hora local. Recomanem fer un bany a la platja abans de sortir, però no oblideu aplicar-vos crema solar d'alta protecció. Més de 3 minuts poden ser perjudicials per la salut de l'alemany mitjà. Gràcies, aficionat del Eintracht de Frankfurt, per confiar en nosaltres i fins la temporada que ve. Això és si ens classifiquem per Europa, esclar.